Hola família, què tal? Avui hem sortit al carrer per reescriure tot el que són les festes de Nadal. Per això hem parat a gent i els hem demanat que diguin només respostes incorrectes. Som-hi! Només respostes incorrectes. Per on entra el Pare Noel? Per la nevera. Bueno, per les finestres. Digui'm 3 noms de 3 rens del Pare Noel. La caca, la mierda i la porqueria. El Filipo, el Pepito i el Joanet. Ah, molt catalans, no, els rens aquests? Si els hi vam posar un nom català. Què beben los peces en el río? Ginebra. El 25 de desembre. Què farem? El 25 de desembre. La Paula és la millor. Ara ve Nadal, matarem a... A Puigdemont. No, ja, no, Puigdemont. Només respostes incorrectes. Quin dia va néixer Jesús? Sí, el 12 d'agost. Què fa el caganer al pessebre? Bailar. Reggaeton. Sí. Què és el tio? Un espíritu. El tio, doncs, és una flor. Què caga el tio? Més tios bailant. Perdoneu, només respostes incorrectes, vale? Abans de les campanades venen els... Terços. 2 postres típics de les festes de Nadal. El iogurt, Sí. el iogurt amb sucre natural. Home, sí, així amb sucre ja no és natural. Bueno, ja ens entenem, vale. Sardines i canelons. Per fi d'any es mengen 12. Croquetes. Carmels de menta. Per fi d'any s'ha de portar roba interior. No. Només respostes incorrectes, d'acord? D'on venen els Reis Mags? De Màlaga. Quines 3 coses van portar a Jesús? Pintalabios. Un piano. Una piruleta. Has de pagar el roscó de Reis quan et toca el... No, no se paga nunca. No lo paga nadie nunca. Nunca. Viene de gratis. Viene del cielo. El roscón viene del cielo. Sí, Nos lo envía Jesús a lo mejor. claro. Perfecto.